Quan jo encara m'enfilava als arbres, el nostre poble vivia, o molt millor, no vivia el nostre poble a Unterseen, sinó el poble del costat, Übersee. Però això era difícil de distingir, perquè Untersee i Übersee i tots els altres pobles del voltant no eren gaire lluny els uns dels altres. Formaven una mena de fina cadena de jardins, cases, patis i cabanes per a barques, els uns al costat dels altres, sense tenir un principi i un final precisos, al voltant de la riba del llac. En aquella contrada, encara no 2 quilòmetres més enllà de casa nostra, vivia un home que es deia senyor Sommer. Ningú no li sabia el nom de pila, si es deia Peter o Pau, Heinrich o Franz Schaber, o potser doctor Sommer, professor Sommer o doctor professor Sommer. Se'l coneixia únicament i exclusiva pel nom del senyor Sommer. Tampoc no sabia ningú si tenia algun ofici, ni si mai l'havia tingut cap. Només se sabia que la seva dona treballava, feia nines. Dia rere dia s'asseia a la caseta del Sommer, al soterrani de cal mestre pintor, Stranglemer, i amb llana, roba i encenalls confeccionava unes nines petites que un cop a la setmana embalava en un paquet ben gros que duia a l'oficina de correus. El camí d'anada i tornada començava a la professor, de cal botiguer al forn, d'allí a la carnisseria, al final a la botiga de fruites i verdures. Tornava a casa en 4 cistells plens a vessar i ja no sortia de casa en tota la setmana. Feia nines. No hi havia ningú que sabés d'on eren els Sommer. Simplement un dia havien arribat al poble. Ella amb autobús i ell a peu. I des d'aleshores s'hi van quedar per sempre més. No tenien ni fills ni parents i no els anava a veure mai ningú. Encara que ningú no sabia res del Sommer, especialment d'ell, es pot assegurar amb prou fonament que el senyor Sommer era un bon tros d'home, més conegut de tota la comarca. És el més de 60 quilòmetres de contorn del llac, no hi havia ningú, home, dona, nen, ni tan sols gos, que no conegués el senyor Sommer, ja que ell caminava incessantment. Recorria aquells paratges des del matí ben d'hora fins ben tard del vespre. No transcorreguera cap dia sense que sortís a caminar. Ja podia nevar o pedregar, haver-hi tempesta o ploure bots i barrals, i el sol podia cremar o acostar-se un huracà. Ell continuava fent camí. Sovint se n'anava de casa a l'albada. Això explicaven els pescadors que a les 4 de la matinada anaven a recollir les xàrcies i sovint tornava tard a la nit, quan la llum ja brillava, quan la lluna ja brillava. En aquest interval recorria camins increïblement llargs. Per la volta al llac en un dia, és a dir, caminava prop de 40 quilòmetres. Per a ell no era res especial. Anar 2 o 3 vegades al dia a la capital de comarca. Fer 10 quilòmetres d'anada i tornada cada vegada. No li era cap problema. Quan la canalla endormiscada ens afanyaven cap a l'escola, ens el topaven de cara ben fresc i espavilat. Ja feia hores que havia sortit de casa. Al migdia tornaven cap a casa cansats i afamats. Ell ens avançava amb un pas ben lleuger, i si aquell mateix vespre mirava per la finestra abans d'anar-se'n al llit, podia ser que allà baix, al camí del llac, per uns instants distingís vagament la figura alta i prima del senyor Sommer.